Això vol dir que a les entrevistes s'ha de portar el material, la web de l'empresa i saber molt de l'empresa. I has de vendre il·lusió. Pretenem donar serveis a les empreses, des de neteja, vigilància, informàtica, etc. A començaments del segle XIX trobem molins fariners a tot arreu, moguts per aigua o moguts per vent. Hola, bona nit. Quines són les millors estratègies per trobar una feina o millorar la que ja es té? Què busquen les empreses en la gent que volen contractar? Què importa més avui en dia? Tenir molts estudis i màsters o tenir una personalitat i una manera de fer determinades? Avui parlem de la feina, de trobar feina, i descobrirem coses molt pràctiques que ensenyen els especialistes que ajuden en aquestes coses, tant des de l'àmbit públic com des del privat. Trobar feina és una feina molt dura, tant per a les persones que estan en atur com per a persones que busquen la primera feina. Fins i tot per qui vol canviar d'empresa. Cal treballar força i fer-ho amb un mètode sistemàtic, com si es tractés d'un encàrrec professional. Es pot fer aquí, en aquest gran espai que Barcelona Activa posa a l'abast de tothom de forma gratuïta. Per començar, cal esbrinar quina és l'ocupació més adient d'acord amb el perfil personal i professional de cadascú, tal com fan aquests alumnes de quart d'ESO. Cuando al principio, los primeros meses de funcionamiento de Porta 22, cuando venían visitas de grupos y de individuos, lo que hacíamos era entregarles un cuestionario en el cual le pedíamos de escribirnos todas las ocupaciones que conocían, todos los trabajos, todas las profesiones que conocían. Y el resultado era que prácticamente el 100%, desde los más jóvenes hasta los adultos, nos ponían el médico, el bombero, el abogado, el arquitecto, el enfermero. O sea, todo el mundo, según nuestra opinión, tenía un conocimiento muy reducido de lo que es verdaderamente el mercado de trabajo, de lo que verdaderamente ofrece el mercado de trabajo. Aquest servei ha identificat en els últims 3 anys fins a 700 perfils professionals que obren un ventall de possibilitats molt ampli i que va més enllà de les recomanacions o referències que puguin donar pares, amics o coneguts. Por la identificación por parte de la persona de sus propios intereses, sus propias expectativas con respecto al trabajo, y acaba con la exploración del mercado de trabajo, con lo que está ofreciendo en estos momentos el mercado de trabajo a un perfil como el mío. Una vez que tengamos claro a qué nos gustaría dedicarnos y qué es lo que está ofreciendo el mercado, entonces empezamos a estudiar las maneras para que nuestro proceso de selección se haga de la mejor forma posible. Aquí els tècnics no porten el pes de la recerca de feina, intervenen poc. Encaminar la vida professional és una de les decisions més importants de la vida i en aquest recorregut s'intenta que el procés serveixi alhora per donar més confiança al futur treballador i per saber prendre decisions. Esta aplicación está pensada para que las personas puedan identificar nuevas ocupaciones a partir de las ocupaciones que todo el mundo conoce. Entonces escojo, por ejemplo, yo qué sé, el ingeniero. Entonces a la derecha me aparecen las nuevas ocupaciones, los equivalentes modernos de un ingeniero genérico. Entonces el ingeniero puede, por ejemplo, hoy en día especializarse en biomedicina y transformarse en un ingeniero biomédico. Entonces aquí tenemos una ilustración que nos evoca un poco en qué consiste esta nueva ocupación, y aquí a la derecha tenemos una descripción resumida del contenido de esta ocupación. Por ejemplo, nos explican dónde ir a formarse para ser un ingeniero biomédico, recursos formativos. Y finalmente una lista de empresas del sector en cuya plantilla esté trabajando este perfil. Aquest home es diu MacGyver i, a part de ser capaç de lluir un pentinat així amb una certa dignitat, era capaç d'agafar una tapa de iogurt, una pila usada i un elefantet de porcelana i fer una llançadora espacial. O encara més difícil, podia agafar una llançadora espacial i fabricar amb ella una tapa de iogurt, un elefantet de porcelana i una pila. La intranet del servei de Porta 22 permet veure vídeos amb les funcions que es desenvolupen en cada professió, per arriscada que sigui. Una professió amb força demanda és la d'expert en logística inversa, encarregat de muntar tot el procés per transportar i eliminar els residus que generen les empreses, o com aquesta altra, la d'extracció de proteïnes específica per a tècnics de laboratori, una feina en futur.
L'extractor de proteïnes és el professional especialitzat a obtenir proteïnes purificades Un cop escollida la professió, cal preparar bé el currículum per enfrontar-se al moment clau en aquest procés, l'entrevista de feina. Aquesta aplicació informàtica és una de les que té més èxit. Fins i tot el Servei Públic d'Ocupació francès els hi ha demanat per copiar-la. Hi ha 4 casos diferents i una mena d'assessor virtual que va indicant en cada moment què s'ha fet bé i què malament. He tingut un equip de persones al meu càrrec i la meva llarga experiència en un departament de comptabilitat, però estic segur que vostès ho veuran, si estic capacitat o no. Bueno, molt bé, Santi. Ja he fet les 4 sessions que són de rigor i que són les que serveixen per muntar aquest document, exactament, no? Aleshores, què hem tret d'aquest document final, que és el currículum vitae? I, bueno, tu vas venir aquí amb un garbuix d'idees i de funcions i d'ideals, una sèrie de coses, i aleshores, clar, si recordes, jo et vaig dir al començament, bueno, digue'm en què ets bo. Exacte. Digue'm tu en què ets bo. I d'aquí què hem fet? Primer, posar el que estem buscant, basat en la nostra experiència prèvia. Hem dit les empreses en les que has estat, llavors hem dit que tu ets bo en ventes, màrqueting i operacions. I això és el que saps fer, i ho has fet de manera correcta. Després què hem fet? Un llistat d'assoliments professionals, és a dir, no em diguis quina cadira has acalentat, sinó digue'm què has aconseguit. Aquest és el punt definitiu. Preparar l'entrevista de feina com si es tractés d'una cursa de llarg recorregut és bàsic per aconseguir resultats. En aquesta empresa fa 7 anys que es dediquen només a això. Es treballa molt al currículum, es relabora i s'enfoca de cara als objectius que es volen aconseguir. Gravar l'entrevista ajuda a corregir errors. Què és el que et distingeix a tu d'una altra persona que tingui experiència en ventes, màrqueting i operacions? Perquè per funcions són les mateixes, però per assoliments, és a dir, el valor afegit que hem aportat és diferent. I un cop això ho tenim clar i ho sabem verbalitzar, la feina és nostra. L'entrevista de feina s'ha d'aprofitar al màxim. Les recomanacions més habituals són mirar els ulls de l'entrevistador, posar les mans sobre la taula, parlar amb fluïdesa, fer respostes curtes d'uns 2 minuts, ser natural i, sobretot, ser sincer, perquè les mentides, si es descobreixen, desqualifiquen automàticament.